Doncs abordem aquesta informació i també la resta de l'actualitat política del dia avui aquest divendres amb la periodista Pilar Carraceles del nacional.cat. Bona tarda, Pilar. Bona tarda, gràcies. El que dèiem, avui Sánchez s'ha reunit amb Pablo Iglesias. D'entrada, Podem li demana a Sánchez que se li doni l'esquena a Ciutadans. Sí, però alhora tampoc no surten gaire els números, perquè sembla que Pablo Iglesias diu que sí, que pactarà amb els partits independentistes una abstenció, però bé, a canvi de què, no? Tots els partits independentistes de moment sembla ser que no, que per exemple Esquerra Republicana condiciona el pacte, o sigui el pacte, la investidura a que es reconegui el caràcter de Catalunya com a subjecte sobirà i sembla que el PSOE no està gaire per aquesta tasca. És a dir que posar un veto a Ciutadans quan realment Ciutadans pot ser molt necessari, doncs, clar, no deixa el PSOE en una molt bona capacitat de maniobra. I alhora és això, no? Per una altra banda, Pedro Sánchez també vol explorar aquestes vies que no són estrictament les vies que proposa Pablo Iglesias del referèndum, que per ell se suposa que fins fa poc era irrenunciable i diguem que el PSOE en això té més sintonia amb Ciutadans, no? Aleshores, de totes maneres, Pedro Sánchez és molt difícil que aconsegueixi aquests suports i sembla que ara, diguem, els discursos estan encarats a si hi ha noves eleccions per culpa de qui serà, no? Per tant, podríem dir que Pedro Sánchez s'ha llançat una mica a la piscina a l'hora d'acceptar que és aquest repte de formar govern, tenint en compte que sembla ser que Ciutadans i Podem no estan disposats a anar junts i que, per tant, o ha de ser un o ha de ser l'altre, i en tots dos casos, si no té més suports entre ells els independentistes, no aconseguirà sumar. Però és que no té altra alternativa que tirar-se a la piscina. És a dir, si no acceptés aquest encàrrec i s'anés a eleccions, molts el podrien culpar, o no, o diguem, passaria el testimoni al següent, no? Doncs si no acceptés aquest encàrrec o s'anés a eleccions, Pedro Sánchez podria ser vist com el que no va intentar fer govern, el que no tenia ganes de governar, perquè a més el PSOE s'omple la boca de que són un partit de govern, que ells aspiren a governar i a fer les seves polítiques a través del govern, i diguem que no té altra. A més, encara que no reuneixi aquests suports, és a dir, tots estan jugant també les mateixes cartes. Si es va a eleccions, qui queda com a qui ho ha intentat, qui ha intentat el pacte. És a dir, aquí al nostre diari nacional.cat fa uns dies vam estar parlant amb Miquel Iceta, per exemple, i deia això, que esperava que en el cas hipotètic de que s'arribés a unes noves eleccions es valorés aquesta capacitat i aquesta disposició, sobretot, de Pedro Sánchez d'intentar arribar a acords. I aleshores, reunint-se amb tots, intentant, diguem, dividir-se entre Podemos, Ciutadans, no potser tant dividir-se, sinó escoltar tots, donarà aquesta imatge, en el cas que es vagin a les eleccions, que és de moment l'escenari més probable. S'està enfortint en aquestes negociacions Podem. De fet, en les últimes hores, l'últim baròmetre del CIS donava a Podem més avantatge que el PSOE si se celebressin ara unes noves eleccions. Sí, el que passa és que també hem de recordar que normalment els sondejos d'opinió donen molt bona premsa als partits que no han governat. És a dir, que el record del vot i diguem les variables en les quals es basen aquests estudis no són les que estem vivint, diguem, aquests dies. Aleshores, Podemos pot sortir enfortit d'una visió o un record de vot d'abans, però quan es vagi a unes noves eleccions, si és que es va a unes noves eleccions, aquí sobretot primarà el que la gent vegi com a més útil votar i qui ha estat més capaç d'arribar a acords, perquè no ens oblidem que l'escenari pot ser molt similar. Aleshores, la gent, en aquest vot útil, que segurament si hi ha unes noves eleccions, la gent no voldrà que es torni a repetir aquest escenari, perquè llavors és que seria absolutament molt més inèdit, diguem, o novament inèdit. El que passaria és això, que la gent faria un vot útil. Ara, què seria? Cap a Podemos, aquest vot socialista, o cap al PSOE, el vot de Podemos? Està per veure, però sí que és cert, o és molt probable que es mengi el vot d'una força a l'altra, no? Per tant, per evitar aquestes eleccions, entenc que Sánchez el que vol intentar és guanyar temps, aconseguir llimar aquestes negociacions que està tenint a totes bandes per aconseguir prou suport, però avui, per exemple, hem vist com el Partit Popular ha entrat al Congrés una iniciativa perquè aquest ple s'avancés i no li donguessin un marge tan ampli, sinó que al voltant del 22 de febrer, d'aquí un parell de setmanes, s'hagués de celebrar aquest ple d'investidura i, per tant, limités el temps de Pedro Sánchez. Si us sembla, escoltem com ho ha justificat Rafael Hernando, el portaveu del PP al Congrés, aquesta necessitat d'avançar el ple.
El señor Sánchez nos dijo que más de un mes y que luego, además, pues todo tipo de acuerdos tendría que consultarlos con sus bases. Esto marca un futuro incierto sobre el debate de investidura y abre una situación de inestabilidad política que podría alargarse en el tiempo a capricho del señor Sánchez durante mucho tiempo. Doncs ara sentíem Hernando que el que justificava és que això s'havia d'avançar i que, per tant, Pedro Sánchez no tindria temps de complir una de les coses que fa tot just una setmana va prometre en el seu comitè federal, que era que consultaria la militància qualsevol acord. Clar, és que una mica tots estan jugant al mateix, no? A que si, diguem, el PSOE el que volia propiciar, i al final el PP no s'ha deixat, era aquesta imatge de Rajoy sol en un ple d'investidura, no? Que realment és el que hagués donat encara més aire al PSOE per intentar formar govern, el PP aquí no s'ha deixat, no? Aquí realment es nota que tots dos són partits que estan ficats en la política des de fa molt de temps i que ha estat una mica el joc aquest de la resistència, no? Aleshores, avançar un ple, no permetre aquest temps de consultar a la militància si és que no es pogués consultar a la militància i tampoc permetre a Pedro Sánchez que ofereixi gaire res als partits que li han de donar suport propiciaria aquesta imatge de Pedro Sánchez sol en un debat d'investidura. Però tampoc hem d'oblidar que Pedro Sánchez no hi té gaire a perdre. O sigui, en el fons, sí que si hi hagués noves eleccions, potser es tornaria a presentar, perquè tampoc no hi ha gaire marge de maniobra en el PSOE, no? Perquè per molt que es parli de Susana Díaz, molts socialistes veuen que tampoc és el seu moment ara mateix, amb el tema, amb tots els problemes i tots els reptes que té la Junta d'Andalusia, tampoc és ara mateix el moment de Susana Díaz, no? Per tant, sí que és cert que podria segurament tornar a repetir, però ara s'està jugant al tot o res, tampoc té tanta cosa a perdre, perquè al final ell el que estava buscant és a tota costa aquests suports. Si al final es queda sol, era una batalla que havia de jugar, no? Seguim abordant l'actualitat avui amb la periodista Pilar Carracelas. Pilar, avui el Consell de Ministres finalment ha confirmat que el govern espanyol porta al Tribunal Constitucional el Departament d'Exteriors de la Generalitat de recent creació. El govern català diu que és completament legal i que continuarà tirant pel dret, que continuarà fent política exterior, però el govern espanyol ha decidit a tombar-lo. Sí, el que passa és que aquí s'haurà de veure tombar una cosa que, a més, de moment no s'ha demostrat exactament quines són les seves tasques, és a dir, si tu portes un temps veient què és el que està fent aquest departament i veus indicis de que es fa alguna cosa que ens està fora de l'àmbit competencial de la Generalitat, doncs encara tindria un sentit, no? Però, diguem, portar un departament al Constitucional per simple fet de ser un departament, que abans igualment hi havia el Departament d'Acció Exterior, si no recordo malament, que es deia, que és aquesta tasca de promoció, també és molt difícil saber fins a quin punt, entenc, és molt difícil saber fins a quin punt l'acció exterior és una acció de promoció, com poden fer totes les comunitats autònomes. Recordem que Andalusia té les seves ambaixades amb el suport de ciutadans per donar a conèixer els seus productes i per una qüestió de millorar la imatge d'Andalusia i d'ajudar-los, per exemple, en el desenvolupament econòmic. Fins a quin punt Catalunya està fent una cosa diferent? Per començar, és que no s'ha pogut demostrar. Aleshores, sí que el govern espanyol, personalment, crec que juga amb el prejudici sobre aquesta qüestió. Ara bé, clar, el govern de la Generalitat també juga amb el fet de que intenta mostrar que està complint les seves promeses i que l'acció exterior és un tema molt important a l'hora de vendre, per dir-ho d'alguna manera, el procés fora de Catalunya. Però si el Constitucional l'acaba admetent a tràmit, el fet de ser un recurs presentat pel govern espanyol, segons el ministre de Justícia, automàticament quedaran suspeses les competències que té assignades aquesta conselleria. Per tant, Raül Romeva com a conseller es queda sense feina, perquè ens entenguem. Sí, però també, o sigui, dinamitar un departament sencer quan abans ja existia aquesta tasca, no sé fins a quin punt es pot fer. És a dir, tu pots dir, aquest conseller no podrà exercir les seves funcions i t'obliguen, per dir-ho d'alguna manera, a cessar-lo. Aleshores ja entrem en una qüestió de xoc frontal, com farà el govern espanyol una tasca o una acció de cessament d'un conseller, per exemple. Jo entenc, tot i que no sóc entesa en aquest tema, però entenc que el govern ha de, diguem, inferir directament a l'acció de la Generalitat. És la Generalitat i el president qui cessa un conseller. Aleshores, com pots obligar en aquest sentit?
jo penso que segurament quedarà en paper mullat. I és com el tema de la comissió sobre el procés constituent. Com suspens un organisme, poses un guarda a la porta, és molt complicat. Jo crec que és molt complicat. I si el Tribunal Constitucional es fica en aquest tema, al final encara més passarà el que la Constitució espanyola i la legalitat espanyola quedarà més en l'entredit, perquè si tu ets un estat i ets incapaç d'aplicar, perquè tampoc no tens legitimitat a Catalunya, perquè aquí hi ha una altra correlació de forces, si no tens legitimitat per portar a terme o per mantenir l'ordre, per dir-ho d'alguna manera, aquesta legalitat queda en entredit, no? Posem sobre la taula, Pilar, els resultats d'una enquesta que s'ha fet en els últims dies sobre les opinions independentistes dels catalans. Diu que un 57% dels catalans estan a favor de la independència, segons el que dèiem, aquesta enquesta de la Generalitat sobre xarxes socials i política, publicada avui. L'estudi del Centre d'Estudis d'Opinió, el CEO, conclou que aquest 57,2% dels enquestats està totalment o bastant a favor de la independència. Els que s'hi mostren totalment o bastant en contra són el 32%. L'enquesta s'ha fet amb 1 miler d'entrevistes telefòniques, mentre que els baròmetres trimestrals del CEO, recordin que es fan amb 2.000 entrevistes presencials. Pilar, un 57% dels catalans estan a favor de la independència, uns resultats a valorar pel govern i per l'oposició. Sí, el que passa és que no hem d'oblidar que la pregunta no estava formulada igual amb el seu anterior. El seu anterior, la pregunta era formulada directament com si fos un referèndum, no? Estava vostè d'acord en que Catalunya, alguna cosa similar, no me'n recordo exactament, no? Però Catalunya, estava vostè d'acord en que Catalunya esdevingui un estat independent? I llavors hi havia totalment d'acord, etc. I ara mateix era pensar en la independència de Catalunya, vostè estaria a favor? Vull dir, la forma de formular les preguntes és molt important i aquesta també, el nombre d'entrevistes, hem de recordar que fa oscil·lar moltíssim el marge d'error. Aleshores, jo personalment no crec que amb els aconteixements que estem tenint aquests dies oscil·li tant el suport a l'independentisme. Realment el problema, per dir-ho així, segueix estant aquí, que és que en unes eleccions no hi ha hagut una majoria nítida a favor de partits independentistes, però alhora tampoc hi ha hagut una majoria a favor de l'estatu quo que permeti o que doni legitimitat a un Parlament per seguir tal com està. Aleshores, aquí aquest petit percentatge, d'aquell 47,% es va plasmar a les urnes i és realment el problema que tenim sobre la taula, com es canalitza aquest percentatge que no arriba al 50, a més de la meitat de més 1 de l'electorat. Doncs, Pilar, abans d'acabar, avui hi ha hagut un altre fet que volem recordar, que és que s'han trobat per primera vegada el nou president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i l'alcaldessa de la ciutat de Barcelona, Ada Colau. Bàsicament han parlat molt d'infraestructures. Escoltem Ada Colau explicant com ha anat aquesta reunió, que s'ha mostrat bona sintonia. Hi ha hagut un acord polític i concret per impulsar i activar de manera imminent dues infraestructures bàsiques per la mobilitat. La de la línia 9, la que finalment no és acceptable, estem tots d'acord amb què es posi en marxa el metro fins a l'aeroport i, en canvi, els veïns i les veïnes de la zona franca segueixin greument perjudicats. I, per tant, cal que les institucions ens posem a treballar i desencallem aquesta situació perquè, efectivament, es posin en marxa quan abans millor aquestes obres que permetin arribar al metro a la Marina. Hem acordat la signatura d'un protocol properament perquè, efectivament, el tramvia sigui una realitat quan abans millor a l'espera dels estudis encarregats per part de l'Ajuntament de Barcelona que hauríem de tenir en les properes setmanes. Doncs, Pilar, sobre la taula, la L9, el tramvia, però tot i això no hi ha un calendari. És a dir, han posat bona voluntat, s'han mostrat bona sintonia entre les dues institucions, però no han avançat massa en cap calendari ni li han posat data ni diners a sobre la taula. Seria més una imatge de cordialitat que no que haguem avançat massa en aquesta reunió? Sí, perquè a més es tracta de la primera reunió, sí que s'havien vist el dia de la presa de possessió, etc., però aquestes primeres reunions sempre són de presa de contacte, de cordialitat, i tots pensem, nosaltres, quan ens trobem amb algú que la nostra feina, una primera reunió, una primera salutació, és bàsicament de cordialitat, no pots anar allà ni l'un ni l'altre a demanar exigències l'un a l'altre. Sí que és cert que el president li ha demanat a Ada Colau una mica que es mulli sobre el tema de com portarà, com donarà suport
diguem, l'Ajuntament en aquestes accions que s'estan posant al Parlament, i Ada Colau li ha demanat també doncs això, no? La implicació en el tema infraestructures, però tampoc hem de recordar que ara mateix tenim una injecció de recursos absolutament fiscalitzada per l'Estat, no? Aleshores, jo suposo que el que es veurà és fins a quin punt, a més, estem encara amb la pròrroga dels pressupostos, i fins a quin punt els pressupostos permeten fer gaires miracles, no? Fins aquí, doncs, l'apunt analític del dia amb la periodista Pilar Carracelas. Gràcies, Pilar. Gràcies a vosaltres. És moment dels esports.